som aquí i els que no han pogut venir, almenys la gent de Cassà, ens encanta llegir el que escrius tu. A nivell de periodisme, tots els anys que has escrit a diversos diaris, les teves novel·les. Ens encanta molt escoltar-te a la ràdio i a la televisió, que surts tot sovint. Ja està de moda les tertúlies i escoltar-lo, sobretot, em sembla que és un goig. Però potser també el que ens agrada més, en aquest cas la gent de Cassà, és que estiguis tot sovint a casa nostra, que és a casa teva. I els últims mesos, els últims anys, ve sovint. Jo recordo que em sembla que a l'abril de l'any passat vam presentar l'altra novel·la, Quan érem feliços. També abans de fer la presentació oficial vas venir aquí amb els mitjans de comunicació i que vam fer una petita visita a casa teva, a Can Nadal. I avui ens acompanyes i, com ha dit en Quim, ens seguiràs acompanyant al llarg d'aquests dies, aquestes setmanes, i de veritat que per això per nosaltres és molt important. Moltes gràcies. Gràcies a tots per ser aquí, gràcies a l'alcalde i gràcies a en Quim també per sempre estar perseguint muntar aquest tipus d'actes. Gràcies a alguns us conec, d'altres no, gràcies als que m'heu ajudat abans. Tenia uns quants i en veig uns quants i no us ho he agraït prou. I dic que estic una mica, sempre que vinc a Cassà estic una mica espantat, no? Perquè sempre és una mica de risc. Clar, vosaltres coneixeu molt més l'entorn del que parlo que no pas jo mateix, no? I per tant, doncs sempre hi ha el risc que la gent hi trobi coses, que segur que n'hi ha moltes, no? Errors o coses que simplement has passat per damunt, perquè tu quan escrius una història no vols escriure una història que passin coses i que reflexi unes passions i unes actituds i uns valors i que en definitiva el lector s'acabi emocionant, que és del que es tracta quan fas literatura, i per tant tendeixes a anar una mica al servei del que tu vols explicar, no? I per tant la gent que després llegeix les coses amb lupa sempre n'hi troba, i ara com que estic acostumat a que fa molt que presento aquest llibre per tot Catalunya, i doncs allà parlem de moltes coses i tothom dona per bo diguem el paisatge i la història que hi ha darrere sense necessitat d'entrar a concretar ni tampoc de conèixer les persones, sinó que tots els personatges i tot Cassà mateix i tot el paisatge de Cassà i tot el món del suro se'ls hi converteix en un símbol d'unes coses que els importa molt poc si està exactament ajustat en un moment concret al mil·límetre, sinó que el que interessa és el que els hi desperta, que jo crec que és el que es pretén quan s'escriu, no? Per això abans de començar a explicar les altres coses dius que en definitiva aquesta no és una novel·la històrica, tot i que hi ha molta història i que la història ens va acompanyant i és una història a més molt potent, és la història del segle XX, que és segurament el segle més convuls de la història de la humanitat, és segurament el segle que recull el millor i el pitjor de la història de la humanitat. Tenim els avenços més grans, tenim els canvis en la societat més grossos, les revolucions més grosses en positiu, les que porten a una igualtat més gran cap al final del segle, però en canvi també té les misèries més grosses, algunes d'elles encara hores d'ara molt difícils d'entendre i d'explicar que s'haguessin pogut arribar a produir, no? En el cas nostre, la nostra guerra, però sobretot a nivell europeu, la Primera i la Segona Guerra Mundial, la persecució dels jueus per part dels nazis, i després algunes convulsions, que d'aquestes que hem sempre, però el cranc del 29 i d'altres que es poden reflectives, que afecten molt poderosament també a tots els personatges, no? Per tant, no és una novel·la històrica, tampoc, encara que sigui una contradicció, no és una novel·la sobre la família Oller. Igual que quan vaig escriure Quan érem feliços no era ni una autobiografia meva ni una novel·la sobre la família Nadal. Jo sempre dic, si quan vaig fer Quan érem feliços hagués volgut fer una novel·la estrictament sobre la família Nadal, segurament hagués triat capítols diferents, episodis diferents, alguns de més divertits, d'altres de més morbosos, fins i tot sobre alguns dels germans més coneguts. Segur que hagués trobat coses que haguessin donat més joc. Jo el que volia explicar era una època que era la postguerra, en una classe social determinada, que era la petita burgesia aquesta de províncies de la que jo soc fill, i en un entorn d'una ciutat petita de províncies, que en aquest cas era Girona, però que podia haver sigut tantes i tantes ciutats i pobles de Catalunya, no? El que passa que quan un té 12 germans
literàriament és un xollo, i no aprofitar-lo seria una mica tonto, no? Igual que ara en aquest cas, per explicar les coses que volia explicar, tenia una família que té dues parts tan clarament diferenciades, diguem, una part que es queda o que acaba tornant i creixent a Cassà, i per tant a Catalunya, i una altra que està a França, amb les diferències que això suposa, però sobretot també amb la quantitat de correspondència que això genera al cap dels anys. Per tant, amb l'avantatge que suposa per un autor tenir a disposició una quantitat tan gran de documentació que normalment en altres circumstàncies, en famílies que les parts estan a Cassà mateix, doncs, bueno, i es troben pel carrer, no cal que s'escriguin, no? Aquí, com que hi ha tanta documentació escrita de les relacions familiars, també era una mica una tonteria no aprofitar aquest altre xollo que era tenir una família repartida, la meitat a Rems i la meitat a Cassà. I per tant, doncs, també he aprofitat, però amb la voluntat d'anar més enllà. Jo no intento explicar en concret, sinó que agafo com a excusa la història, que em semblen personatges molt potents també, no? El besavi i els seus 4 fills, molt especialment per mi les 3 filles, perquè en Lluís, que és un personatge més, el coneixeu i en teniu referències més que jo mateix, però és un personatge més normal en aquest sentit. Però les 3 noies, entenc que per l'època s'avancen molt a l'època i per tant em permetien fer un retrat de coses que a mi m'interessava molt tocar, i per tant jo crec que em serveixen més les 3 noies en el conjunt de l'obra, no? I Lluís és una mica més un contrapunt més normal, diguem, no? Bé, jo insisteixo, per tant, no és una història, és una història d'uns pioners, és una història d'una gent que ho deixa tot per tirar endavant, aquest terme que els més grans teniu molt present, que segurament els més joves, si ara tinguéssim aquí els nostres nets no ens entendrien quan parlem d'en sortir-se'n, de tirar endavant, de deixar la misèria enrere, que eren coses que les generacions anteriors tenien molt clares i que estaven disposats a tot, moltes vegades a sacrificar la vida, la felicitat, la família i tot per tirar i aconseguir que el nucli se n'en sortís, diguem, no? La família en el sentit de la felicitat,